Vaig néixer a Barcelona, porto aquí la major part de la meva vida i amb la sensació que aquí ja he fet les arrels, aquí al Pallars Sobirà. Des que vaig arribar aquí, que m'ha agradat molt observar, escoltar molt i traduir-ho tot, amb articles, amb novel·les, amb reportatges, relats, poesies. Entre els clops i un raig de sol que just ara s'enlairaven al zènit, va poder veure el molí, petita caseta de pedra dins la qual hi havia el pedrís amb les moles. A casa sempre hi havien hagut llibres del que llavors es deia els folcloristes, que ara serien com els antropòlegs o els etnòlegs, i llavors molts eren d'això, no? De la vida dels pastors, la transhumància, totes aquestes coses que anem veient en aquest museu. M'agrada la tardor per tot el que comporta de calma a dins del bosc, de les olors, de la terra, d'aquest cromatisme dels arbres. Per mi és un luxe estar aquí treballant al meu despatx i veure les muntanyes del Parc Nacional d'Aigüestortes i Sant Maurici. I precisament avui les podem veure, però hi ha molts dies que no, perquè per allà és per on ens entra la barrufa. És d'aquestes paraules pallareses, que significa el vent carregat de volves de neu. Bueno, de vegades no té res a veure el lloc on neixis, no? Neixes una mica per casualitat, allà on et toca. I al final, d'on et sents, doncs és una mica del lloc el lloc que estimes. Els meus orígens són les muntanyes.